L'Obert Internacional de Santpedor es va disputar el dia 9 de setembre a la sala Cal Llobet. Santpedor és un municipi de la comarca del Bages de poc més de 7.000 habitants, situat al nord de Manresa, caracteritzat per ser el poble natal del timbaler del Bruc i de Pep Guardiola. El torneig, que compta ja amb 16 edicions a la seva esquena, oferia pràcticament 1.500 euros en premis. La inscripció de l'edició d'enguany ha superat la de l'any passat. Quasi 100 jugadors es van citar al petit poble de la Catalunya central per disputar durant un dia sencer un dels darrers actius del circuit català. Les primeres taules del campionat estan sempre ocupades per titulats internacionals que opten a guanyar el torneig, mentre que a les últimes hi solem veure jugadors més joves que segueixen aprenent i progressant. Alguns d'aquests jugadors favorits a guanyar el torneig eren els grans mestres Miguel Muñoz, Cristian Cruz, Marc Narciso, Leandro Crisa i Karen Movsisyan, així com els mestres internacionals Rolando Alarcón, Andrés Felipe Gallego, Luis Lázaro Agüero o Filemón Cruz, entre d'altres. Encara que, ja se sap, en campionats actius els jugadors no tan experts sempre tenen l'oportunitat de donar més d'una sorpresa als primers del rànquing. El campió del torneig va ser el gran mestre Marc Narciso, jugador que ja havia guanyat l'Obert en edicions anteriors. Amb 8 punts en 9 partides, el català va realitzar un campionat brillant, guanyant 7 partides i empatant-ne 2. A un punt del primer classificat trobem ni més ni menys que 4 jugadors empatats amb 7 punts, així que el desempat va dictaminar l'ordre d'aquests jugadors. El segon classificat va ser el gran mestre Miguel Muñoz, especialista en jugar partides de ritme ràpid, mentre que el mestre internacional Rolando Alarcón va completar el podi. La classificació general del circuit català després de l'Obert de Santpedor és la mateixa que vam repassar després de l'Obert de Sabadell. Huseinov es manté com a líder indiscutible del circuit català amb 275 punts, seguit de José Eduardo Martínez Alcántara, que en suma 226, i de Miguel Muñoz, amb 196. Rolando Alarcón eixampla la diferència respecte als seus perseguidors. El mestre internacional cubà suma 125 punts i tot fa pensar que serà el campió d'aquest tram A. Fernando Valenzuela ara és segon i desbanca del segon lloc Guha Mitrava i Jason González, jugadors que comparteixen tercera posició. Hari Krishnan i Aniruddha Deshpande comparteixen el liderat amb 110 punts i Andreu Blasco es manté a tan sols 2 punts en un dels trams més ajustats de tots. Guillem Mut és el primer del tram C amb 103 punts i supera a Zarba Jail, qui ara en té 100. Ivan Cano s'adjudica finalment la tercera posició. Ricard Nadal s'apodera de nou del liderat del tram D i suma uns meritoris 110 punts. Carlos Vargas és segon, ara amb 92, i Antonio Madrid completaria el podi amb 88. Ethan Lowe segueix com a líder en solitari del tram E, superant per 2 punts Bansal i Shaan, qui és segon. I Josep Soler comprimeix encara més la classificació i genera un empat de 4 jugadors amb 65 punts que es barallen per la tercera posició. I Bansal Ragaf segueix com a líder amb 100 punts, Ainhoa Casares és segon amb 90 i en Schultz Saxena, també amb 90 punts, és el tercer classificat. Per últim, en la classificació de millors jugadors catalans del circuit, Miguel Muñoz segueix com a primer classificat amb 196 punts, Álvaro Alonso és segon amb 180 i Marc Narciso en suma 125.